Seguim aquí al track 3. Ara ens presentarà l'Adrià Cobo. És desenvolupador web, va fundar Graphic fa 10 anys i encara segueixen, vull dir, algo estaran fent bastant bé. També li agrada manga, els còmics i el retrogaming. I, com si fos poques coses, també té un podcast amb el Fernando García Rebolledo, es diu El Arroyo, i cito textualment, segons la IA de Bing, si t'agrada el desenvolupament web, l'humor i la vida rural, t'ho passaràs bé escoltant aquest podcast. O sigui, aquesta presentació presenta... també té bona pinta. Pues moltes gràcies. Mira, això no em fa falta, no? Vale, bones, bon dia a tothom. Moltes gràcies a l'organització, a l'Aleix, que m'ha presentat superbé. També volia agrair al Matt Mullenberg i als patrocinadors perquè solten la guita per muntar aquests xaraus que estan tan bé. Vale, molts d'aquí haureu vingut perquè el títol és una mica clickbait, que parlarem de cuina, vale? Però si de veritat voleu veure alguna cosa així, alguna de cuina i WordPress, haig de citar el José Ramón Bernabéu, que té un Twitch que cuina superbé i de tant en quan parla de WordPress. O sigui, apunteu-vos José Ramón Bernabéu, que mola un muntó. I va, comencem. Passa, Álvaro. Quanta gent d'aquí sap fer un ou ferrat? Un huevo frito. O sigui, todo el mundo. I qui ho diria que ho fa bé? Vale. Però quan dic bé, saps? Allò, el rovell rosadet, la puntillica alrededor, la part blanca que no tingui moc, però que estigui jugosa, saps? I que després agafes un tros de pa, allò, mulles, i surt tot, un pas, ja gana, eh? O sigui, tot sembla tot ja i quart, i anem tirant. Vale, doncs ara penseu que heu anat a un restaurant i us han servit un ou ferrat. Però un ou ferrat d'estos del McDonald's. Saps? El rovell tot quallat... que no val un duro allò. I en canvi el xef es pensa que fa els millors ous del planeta. Vale? Pues això és una persona que està sobrevalorant la seva capacitat. Vale? I no li portis la contrària. O com diria el Pepe Rodríguez, sabeu el Pepe Rodríguez, el de Masterchef, el del Boío, li diria, eres com el professor Ciruela, que no sabes ni leer i montes una escuela. Pues, per veure aquest fet de que no saps d'algú, però creus que ho fas superbé, tinc uns amics, el Justin i en David, uns amics psicòlegs americans, que van fer aquesta gràfica, vale? Que molt potser veieu el nom, i us sona una mica, però no el coneixeu. Pues aquí tenim a la gent que no sap fer un ou ferrat o que potser és un inconscient de la vida i que en realitat es creu que el fa com està la línia blava. I en canvi, si anem pujant, a mesura que vas coneixent, vas aprenent, tenim a la gent del celler de Can Roca, qui dubta que el celler de Can Roca faran un superou. I en canvi pensen que ho fan pitjor. ¿Vale? O sigui que la gent que té molt coneixement infravalora els seus resultats i en canvi, que no tenen ni puta idea, pues es venen amunt. Llavors, la ignorància, ¿vale?, normalment genera molta més confiança que el coneixement. ¿Vale? O podríem dir que a la gent li costa reconèixer la seva incompetència. A mi sempre m'ha fet molta gràcia aquest gràfic, però no és el que més es coneix. Tenim uns marqueteros, ¿vale?, van agafar aquest gràfic i van fer un altre que segur que us sona més. ¿Vale? Que és aquesta, que vol dir, tu no saps res, comences a aprendre i et creus que ets l'amo. I aleshores, quan segueixes aprenent, baixes. ¿Vale? Els que sou les programadores o els programadors que esteu aquí, no digueu que no us sentiu identificats amb això. Quan comences una nova tecnologia, dius, buah, això jo ho domino. Fas 4 o 5 coses i dius, buah, ja avances superràpid, ho sé. I de sobte comencen a sortir bugs, comencen a sortir errors i te'n vas aquí, a la merda. I dius, això no ho superaré mai de la vida. Llavors, a mesura que vas estudiant i et vas trobant coses, arribes fins a dalt. La veritat és que la línia surt massa recta, perquè sabem que hauria de ser una cosa més de hoy lo sé todo, hoy estoy abajo del todo, hoy me lo como. ¿Vale? Llavors, jo en aquesta xarra us puc ajudar, als que esteu doncs, aquí pel mig, amb quines eines puc arribar a estar a dalt de tot, saps? Perquè al final ens han donat eines per poder treballar bé. ¿Cómo vamos de tiempo, Fernando? Bien, bien. Sí, sigo con la mía, ¿no? Vale, pues
Vamos a por la cocina. Siempre que vuelves a casa, me pillas en la cocina, embadurnado de harina, con las manos en la masa. Que quina cuina... Quina cuina us agrada més? En quina cuina podeu treballar? Es veu clarament quina ens agrada més. I segurament, veient això relacionat amb codi, us està venint al cap ja un codi d'aquest tipus i un altre codi d'aquest tipus. Vale? I quina és la diferència? Vale? Pues que el codi brut et trobes fitxers de milions de línies. És més, a vegades et trobes dos classes declarades al mateix fitxer. Llavors també et trobes comentaris, però de comentaris podríem fer-ne una ponència a part només, però de no sé per què, però això funciona. Vale, molt bé, genial. També ens podem trobar una cosa que és maldita, perquè perds mig matí en això, la indentació. Et trobes allò de sobte una cosa amb dos espais, una cosa amb quatre tabulades. De sobte la línia de baix està al principi de la línia. Et trobes dos espais. Dius, això, o sigui, visualment, és que et sanguen els ulls. I no perquè sigui un codi difícil, al final són ifs i whiles. És perquè el codi està molt malament fet i costa molt de llegir. Llavors, a mi em fa molta gràcia aquell codi, que us haureu trobat algun cop, que surt un if, una condició, buit, else i tota la lògica. Dius, això no té ni cap idea. O com diria l'Alberto Chicote, alucino pepilillos. Continuem. Perquè el codi bo... A veure on estem... Vale, perquè el codi bo, què té diferent? Pues podrem veure que el codi bo pues, té una documentació que no és excessiva, vale, però que està inline i que és suficient. També veureu que les funcions i les variables tenen bons noms, noms descriptius, noms que amb el mateix nom de la funció, tu veus una funció que diu està frito, i que tothom sap què farà aquella funció. Dir si sí o si no està frito. En canvi, si li posem un nombre de frase de frito, a seques, dius, d'entrada jo aquella funció no sé què fa. I a més, els fitxers estan ben estructurats. O sigui, un PHP que crida a un HTML, que crida a un CSS, que crida a un JavaScript, no hi ha el fitxer de 3.000 línies que té scripts inline, té CSS inline, té allà un template posat al mig. Veig que la gent em fa quasi amb el cap, o sigui que no em sento sol. Sí. Però llavors, clar, és que, tornant a la cuina, ¿vale? Papas con arroz bonito, con tomate, cochinillo, caldereta, migas con chocolate. Vull dir, tu t'acabes de gastar més de 100 pavos en un xuletón de buey gallego. El xuletón, perdoneu els vegans i tal, però un xuletón d'aquests grans. Te'l comences a fer a casa. Comences a fer-lo i després te'l serveixes al plat que està el xuletón gris i sec. Vinga, la pasta a prendre pel sac. Pues això, en realitat, és com el codi. A nosaltres ens han contractat per fer un bon codi. No podem entregar el pargates. Hem d'entregar, pues, Fernando, el chuletón ese que está doradito por encima, por abajo, que lo abres por en medio, tal. 30 minutos, o sea, lo tienes que sacar 30 minutos antes de esto, que el fuego esté bien. Bueno, que seguimos. La gràcia d'això està, i que no, esto a ver si lo cortan y no lo graben, no compréis cosas de Think Forest, ¿vale? Que hay mucha mierda de esta. Bueno, que se viene lo bueno. Anem a veure el codi, ¿vale? Fins aquí, pues jiji, jaja, ara ens posem tècnics, deixem de fer conyes. Les bones pràctiques i els estàndards de codi. En realitat, fer servir un estàndard de codi està inclòs a les bones pràctiques. Però com que WordPress té el seu propi codi estàndard, doncs m'agrada treure-ho per dedicar-hi una secció només. Vale? Però en realitat seria tot bones pràctiques. Tenim aquests principis. Vale? El KISS, que què diu? Keep it simple, stupid. O sigui, mantingueu senzill. Què vol dir? Funcions que només fan una cosa, amb un únic propòsit. Vale? Així sabem si hi ha un bug o si passa alguna cosa, l'error on està? En aquella funció que fa una cosa. Saps? Classes que siguin encarregades
de portar una cosa només, saps? Perquè si no, és un jaleo. Penseu que WordPress, és, encara que la gent no s'ho cregui, és un framework, vale? Ja tenim connexions a base de dades, ja tenim com cridar un transient, tenim una API, tenim moltes coses, fem-la servir. I el nostre codi ha de ser fàcil, entendible. Que sí, que si estàs inventant una cosa superxunga, doncs tindràs una funció que fa una cosa superxunga, però tu ja ho tindràs declarat dintre, no serà un fitxer de 1000 línies. Llavors, principi de menor sorpresa. Vol dir que el codi s'ha de comportar com esperes que es comporti, que no passin coses estranyes. Un exemple molt clar és treballant amb JavaScript, vale? JavaScript que has de fer una suma, una cosa tan senzilla com una suma, però de sobte li entra una variable que és un string i altra que és un integer. Allò com es comportarà? Ningú sap, perquè a vegades pues, 3 més 4, pues, tothom diria 7, pues, JavaScript diu que és 34, perquè és un string més un integer, però si ho poses al revés, et donarà 7. Llavors, per això, pues, el PHP, les últimes versions de PHP, de la 7.4, la 8 ja ho porta, tu pots declarar a les entrades el tipus que és. Llavors, pues, si allò ha de ser un integer, que t'entri un integer sempre, i si no, la primera línia de la funció és un if esto no es un integer, lo convierto en integer. ¿Vale? Jo crec que és el més senzill. I també per evitar comportaments indesitjats, limitar l'anidament d'ifs. El típico archivo que tiene if, que has de fer scroll lateral per arribar a veure allò que fa. Això no té cap sentit. ¿Vale? I a més, això tampoc sabrem com es comportarà, perquè si if, però esta no, és un else, i l'else on està? A veure, scroll, i et trobes allà Cloudators que dius, a veure, on està? I comença allò, si no està ben indentat, sí que ja és un jaleo. Noms clars, el que deia abans, noms clars. A mi m'agrada molt fer servir, si una cosa obté, pues get barra baja lo que vaya a obtener. Si és un set, set i lo que voy a obtener. O si imprimiré algo, print i lo que voy a imprimir. Saps? És tan senzill com això. També, si haig de tornar un true o un false, la funció a mi m'agrada que sigui una pregunta. L'exemple que deia, està frito? Ja està, tornaré true o false, no hi ha res més. Fixeu-vos com és això de noms clars, que la gent d'Apple de Safari té una funció, i llegeixo literalment, que diu, should disable in full screen even when entering picture in picture from full screen. Bueno, potser una mica exagerat. Vinga, va, pels que no sabem anglès, diria, haig de deshabilitar els esdeveniments al final de pantalla completa quan entro al mode Picture in Picture des de la pantalla completa? Això és el nom de la funció. Per als que no hablen català. Tengo que deshabilitar el evento al final de pantalla completa quan entro al mode Picture in Picture des de pantalla completa? Està clar que va a fer esto, no? Que va a deshabilitar el evento al final de pantalla completa quan entro al mode Picture in Picture. ¿Vale? Noms clars. O sigui, a vegades les coses més difícils de programació és posar noms clars i fer un reinici de caché. Tot el que més són ifs i iguals. Dry, no repeteixis. O sigui, si una cosa l'has programada un cop i després trobes que estàs fent el mateix a qualsevol altra banda, stop, saps? Et separes una mica i dius, esto ho podem aconseguir, que sigui una funció i la crio a dues bandes. Perquè no us haurà passat a vosaltres, a WordPress, que dius, és que haig de tocar una cosa en la home, que se muestra, i haig de tocar una cosa a la pàgina de categoria, que se muestra, i és lo mismo. Però has de tocar a la home, pues això és susceptible a fer-ne una funció i crido les dues coses des de la mateixa. És que això, si esteu fent dues coses a dues bandes, error. Continuem. Coses de bones pràctiques. Comentaris que falleixen context. ¿Vale? Ja veurem que res de comentaris d'esto funciona, hola, paso por aquí, hola, ¿cómo vamos? Qué guay que soy. No. Les funcions i els fitxers ja veurem que tenen el seu la pròpia cabecera i les funcions també tenen la pròpia capçalera on s'explica en una línia què fa, però això ja pel codi estàndard. Els elements que entren i també els elements que retornarà aquella funció. Jo em refereixo més als comentaris aquests en línia. Vale? Recordeu-vos aquest el if este anidado, infinito.
bueno, para vosotros es el if así infinito, que te a sobre de cada if al comentari de no, esto es la variable por si se coincide esta razón. ¿Sabes? Perquè trobes si TA igual a 1, fes això. Però si TA igual a 1, però TP igual a 3, fas allò. A que no m'he entès res. En canvi, si posem if tipo d'alimentación, TA, tipo d'alimentación igual és vegano, funció, saps? I ja la funció és vegano, tindrem declarat que una constante 1 significa que és vegano. I a la de sota declararem que l'altra variable amb un nom clar és una altra cosa. Veieu com canvia simplement canviant dos noms de variables i dos funcions? De sobte el codi és oye, pues lo estoy entendiendo sense fer gaires peripècies. Vale, fitxers petits. Jo he posat 400 línies, però si és un fitxer de 600, tampoc passa res. Vale? Però, clar, fitxers de més de 1.000 línies, és que recordeu-vos que quan programeu, passats 10 dies, aquell codi no us en recordareu de res. Si després, passat un mes, heu de tornar a tocar el codi, és com si l'hagués fet una altra persona. Llavors, pues millor fer-vos un favor al vostre jo futur, que haurà de mirar el codi, i treballar-ho bé. Un exemple molt clar de fitxero de a saco, el Functions PHP del tema. Qui no ha trobat un snippet molon a l'Stack Overflow? Copio, engancho aquí, venga, tiro, facturo... Després entro a l'ajuda WP també, mira este código aquí i tal. Al ChatGPT li dius, escolta, ChatGPT, fes-me un hook per no sé què, i també lo gof. Pues de sobte et trobes allò que al Functions comença allò a créixer. Pues mira que fàcil és. Te'n vas al tema, fas una carpeta includes i al Functions fas includes i aquest fitxer. Ja està, de sobte has baixat un munt de línies a un altre fitxer. I aquell fitxer, doncs, per exemple, si són coses, si són hooks o actions que fan servir a coses al checkout, doncs li posem checkout PHP. Quin problema hi ha? De sobte tenim un fitxer Functions amb 4 includes i que els 4 includes van a 4 fitxers que són de menys de 400 línies, saps? I que a sobre dius, te estoy teniendo un problema en el checkout. Voy al fichero que se llama checkout PHP. Qué fácil, no vaig a buscar enmig de totes les funcions. Continuem. Ah, no, espera, perdona. Sí, organització. Fitxers i carpetes. El que deia, a mi m'agrada posar una carpeta que se llama includes, saps? Perquè és molt fàcil caure en l'error de, no, voy a hacer una carpeta que se llama src, vaig a crear una altra carpeta que es diu bin, una altra carpeta que es diu library, una altra que es diu inc, saps? I dius, quin ús, o sigui, quina diferència hi ha entre un src, un inc, un bin i un lib? No estem parlant d'un projecte gegant, estem parlant de 4 modificacions. Quin sentit tenen? Doncs cap. I recordeu-vos, no us en recordareu després per què li heu posat bin. I per què unes coses estan en bin i altres estan en includes? Per què? Ningú ho sap. Llavors això, és molt més fàcil. A mi m'agrada molt l'estructura que ofereix el WordPress Plugin Boilerplate, ¿vale? wppb.me, que ja et dona unes classes, et dona un públic, un admin, i et dona una estructura per poder créixer. Saps? Per dir, quan passen coses, doncs puc anar creixent. Per temes, doncs tenim tots coneixem l'underscore, l'únic que potser està una mica antiquat. Tenim un understrap, si anem al full site editing hi ha un que es diu frost, saps? Que això són doncs starter themes que pots fer servir la seva estructura, perquè clar, començar tu a fer un tema i vinga, va, vamos a crear index.php, get head, saps? Ara haig de crear el single, saps? És feina que ja està feta, agafem una base i treballem sobre la base. I si no, us agafeu un GeneratePress, un Astra o aquest, i feu el fill i tireu milles. I us preocupeu de programar el que heu de programar. I per últim, i no menys important, la indentació. La indentació és molt, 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 molt important. Perquè el que dèiem, els cifres aquells concatenats que no veus, jo tinc una extensió al Visual Studio Code que et pinta les claus de colors. Saps? Però és que ni amb aquestes, si hi ha... Saps? Perquè torna a repetir, saps? Quan portes 8 ifs concatenats, torna un altre cop al vermell. I dius, vale, però este vermell és aquest d'aquí, és aquell d'allí. ¿Ya 10 minutos? ¿Ya solo quedan 10 minutos? Vale, pues entonces parlarem de los pinches de cocina, ¿vale?
Papas con arroz bonito, con tomate... És que hem tornat a parlar de cuina. Pues, jo aquest els diu als pinxes de cocina, que són els que ens ajudaran a fer-ho tot. Tenim el... No, espera, si no apunto allí. ¿Vale? Els codis estàndard toquen aquests temes. PHP, HTML, JS i CSS. PHP és potser el més conegut, ¿vale? El code sniffer. ¿Vale? En aquesta URL està tot, però si us fixeu, si ho teniu configurat, quan esteu editant, això és Visual Studio Code, però si feu servir Sublime o feu servir qualsevol altre, ja, també us pot sortir així. Saps? Si us fixeu, allà ja em diu, escolta, has de fer a condició Yoda. Que això què vol dir? Que tu no preguntes, esta variable és 1, sinó 1 és igual a esta variable, saps? Perquè així evites que potser et deixes un igual i l'has liado. O si fa servir la llibreria curl, directament et diu, ojo, que estàs haciendo curl i que això pot haver ahí fallos de seguretat. Nosaltres tenim creada VP Remote Post, que ahí hay filtros i que ja ho tenim. També, això ho diré sempre, escapar tots els ecos i fer sanitització de tots els inputs. La clave perquè no hi hagi forat de seguretat. Si feu això, esteu. Inclús el dels nonces. ¿Vale? Quan fas una crida a Ajax, fas un formulari, pues habré generat un nonce o no. Això us ho diu. Clar, això no és una ponència d'explicar-ho com es fa això, sinó que hi ha una eina que ens avisarà i que ho podem. Com es fa? Pues has de configurar-te per consola el PHPCS. Després, quan tens el PHPCS, li dius que utilitzi les llibreries de WordPress, li declares que utilitzis el WordPress Core, el WordPress VIP... Està tot explicat aquí, eh? Que no us aneu de que este ha dit 4 coses i ja està. I després, instal·lar el complement de PHPCS al vostre IDE, perquè així us surti així bonic, perquè si no ho podríeu executar per consola. Però qui va a consola a consultar els errors i després se va al codi a arreglar-los? Millor ho fem tot en un. També com a punt afegit, m'agrada que el code sniffer, ¿vale?, el que es pot fer... Aquí. El que es pot fer és dir-li, per exemple, que la variable de traducció, ¿vale?, el text domain, és WordCamp/BCN. Llavors, si us fixeu, quan generem qualsevol string que li posem això, pues ens diu, escolta, que aquí t'has equivocat i has posat VC Barcelona. Saps? Pues, ja ens diu, pues mira, posem el WordCamp Barcelona i així tindràs totes les traduccions ben posades. Tema CSS i JavaScript. ¿Vale? El que dic, el codi estàndard et deixarà posar les indentacions, et donarà unes pautes, però no et dirà que has concatenat 8 ifs seguidos. Això ja entra en vostra cabeza, o que heu declarat una variable TA igual a no sé què. Saps? Allò és bones pràctiques que has de fer, i les bones pràctiques es fan practicant. De JS i CSS, si us fixeu, tots aquests són els fitxers que jo tinc a l'arrel d'un plugin. ¿Vale? Són una barbaritat, però clar, cadascun fa una cosa. ¿Vale? Tenim l'estil lint i l'eslint, que el que fan és dir-li, oye, utilitza les línies de WordPress per fer-me aquest projecte. O el PHPCS, que és, utilitza les línies de WordPress pel PHP. I així es compleix. Jo, a veure, ai, miro la pantalla i li dono el botó. ¿Vale? Si us fixeu el que us dic, l'eslint només té l'extend plugins, WordPress eslint plugin, recommended with formatting. I amb això que aconseguim? Que el JavaScript, el que hem vist que passava al PHP, també ens surti la fletxeta de, ojo, pots fer una cosa. O que a l'estil, als styles, pues et digui el què. A més, a l'arrel també tinc un altre fitxer que és l'editor config, perquè quan treballa amb més gent, pues algú farà servir Sublime, un altre se farà servir Visual Studio, i d'aquesta manera li estàs dient, treballis amb l'editor que treballis? Los PHP, los JS, los CSS i los CSS porten una indentació de 4 fetes amb tabuladors. Saps? I ja està, i és així de fàcil. No et trobaràs fitxers, el que diem. Pues directament tu estàs programant i la indentació se t'està fent sola. Sé que en aquest moment us he donat molta canya, però clar, això és una ponència de que jo us convido
Tinc un català justet, eh? Us convido a que perdeu un matí en configurar-vos tot això. I simplement per treballar amb aquestes eines haureu millorat el vostre nivell de programació. Vale? Perdre un matí en configurar tot això. Si això fos un taller, doncs m'hagués portat a l'ordinador, però jo deixo la porta oberta de que si algú vol fer-se un taller, o potser, si no es fa, algun cop jo ho faré, si no busqueu a WordPress TV, que hi ha gent explicant com es fa això. I, a més, si us heu quedat amb ganes de més, com diria la meva àvia, ¿os hago un huevo frito? Vale, beneficis de fer servir... Ah, sí, aquí al GitHub aquest, les presentacions us les compartirà l'organització, vale? Però aquí he tirat els fitxers, eh? No són res de l'altre món, són els que he trobat, els he deixat allà perquè l'agafeu com a, pues, com a base, saps? Del PHPCS, pues, amb aquella línia que heu vist, tal. Us convido a que llegiu la documentació de cada un dels casos per acabar-hi. Segurament hi ha milions de casos d'ús. Jo ho faig servir superplano i que me digui quatre avisos, però es pot fer molt millor. Amb això, què beneficis tenim? El codi queda uniformat, vale? O sigui, tot el codi, tots els fitxers que hem tocat del nostre plugin tenen una mateixa estructura, tenen una mateixa consistència, tindrem menys errors, perquè simplement per escriure bé ho tindrem més clar, programarem més ràpid. Clar, ja, pensa que la primera vegada estarà solucionant molts errors que et diu, a la que ho solucionas 5, 6, 10 cops, ja no els tornes a fer. Llavors, el codi aquest és de fàcil manteniment, és més segur, vius més tranquil i el que més importa, pots cobrar més, saps? Perquè el teu nivell de programació, fent servir aquestes eines, haurà millorat molt. Sempre m'agrada recordar una frase que es va dir en un fils de Google al 1991, que és: programa sempre com si la persona que anés a mantenir el teu codi fos un psicòtic violent que sabies on vol. Vale? O sigui, heu de programar bé pel vostre futur, i si no, com diria Carlos Arguiñano, hay que programar rico y rico y con fundamento. Moltes gràcies. ¿Cómo vamos de tiempo, Fernando? ¿Un minuto? Pues ahora un minuto. No me lo creo. ¿Tan difícil era que no hay preguntas? Ah, vale, sí. Sí, perquè has dit que lo dels IF Sanidats, sí, està mal fet, però alguna alternativa si necessites fer IF Sanidats? Vale, que no sigui IF? Pues no, pots fer servir els IFs, però potser a la que portes dos o tres IFs et fas una funció que encapsuli la resta d'IFs. Saps? I llavors pues, tens allò, és més localitzable, perquè només tens tres IFs, si es compleix aquella funció, i qui diu tres és un criteri personal, ¿vale? Però si tens tres IFs és molt més fàcil. També has de pensar que potser aquells IFs no han d'estar anidats. ¿Vale? Per exemple, IF error 1, IF error 2, IF error 3, IF error 4, me muestras esto. Però IF error... llavors tens IF error 3, el else, em mostres una altra cosa. I això seria tan fàcil com IF error 1, muéstrame esto. I error 2, muéstrame esto otro, i error 3. Saps? O sigui, seria una manera de aquells quatre ifs que estan anidats i que fa un codi super lleig. Pues de sobte dius, ah, mira, quatre ifs que entenc a simple vista. És que això va d'entendre les coses a simple vista. Vale? Un moment. No, que te iba a decir que la alternativa es no pidas permiso para los errores, di perdón. Ah. Vale, mira, allá hay una pregunta. Espérate, al micro, que si no, no queda bien en el vídeo. ¿Es posible la integració de WordPress amb Angular? Amb Angular? Sí, al final Angular és una llibreria que tu cridaries a la llibreria Angular, saps? Faries un enqueu script, la llibreria Angular de Tor, faries una div id lo que tengo que hacer con Angular, i després en un fitxer JS diries en la div Angular lo que tengo que hacer, em carregues tota l'aplicació Angular. Llavors, clar, si quieres ir más allá, el Angular ho has de picar contra els endpoints per agafar els continguts de WordPress,
pero creo que esto se escapa un poco de esto, pero sí, sí que es podría. D'acord, gràcies. A tu. Vale, algú... Va. No sigueu tímids, eh? Amb tots els projectes, depenent de la mida del projecte, cal tindre aquestes bones pràctiques, o si és un projecte així... Qui t'ha dit aquesta pregunta? No? Un pajarito. Vale, sí, o si us fixàveu al fitxer, vale, que estan tots els slim, tot tal, jo ho tinc així també perquè treballo amb altres tecnologies, treballo també amb PrestaShop, treballo amb, bueno, con un poco lo que me cae. Llavors, clar, no puc configurar-me la variable global del pal. Tots els projectes que tu gares són WordPress. Vale? O sigui, sí que et podries configurar del pal que la variable global sigui comporta't sempre com WordPress i aquests fitxers els tindries pels projectes que no són WordPress. Vale? Però en principi pues sí, és aconsellable perquè aquests codis li faràs commit al JIT i si jo, per exemple, treballo amb tu, vale, pues et donaré tota aquesta informació i llavors tu quan obres el projecte, si tens ben configurat el codi sniffer, directament et funcionarà com em funciona a mi. Però sí, otra cosa és que quan facis el node start, et crea la carpeta aquesta node modules tan mona, saps? Allí los 25 gigas de llibreries. Vale. ¿Sí? Sí, sí, ha quedat clar. Qualsevol cosa estaré en una sala que m'han dit que vull estar i per si us fa vergonya preguntar-ho aquí, venim i xerrem una estona i veiem i si no ens coneixem i ja està. ¿Vale? Pues res, pues que moltes gràcies per haver-me escoltat. Gràcies. ¿Vale?